El general Franco, el caudillo, mor l'any 1975 a l'hospital i Espanya necessita inventar un nou règim, restaurant la monarquia espanyola i a través d'una transició política que desemboca en la formulació d'una nova Constitució. Neix l'Estat de les Autonomies i Catalunya recupera l'Estatut d'Autonomia. Sota el lema com llibertat, amnistia i Estatut d'Autonomia, l'Assemblea de Catalunya, plataforma de resistència i lluita durant els últims anys de la dictadura, dona pas als partits polítics que ara es mouen per oferir les seves respectives opcions polítiques al govern de la Generalitat de Catalunya, recentment restaurada. Moviments culturals com els 16 jutges i la nova cançó. Assonen la consciència i la sensibilitat del poble català per a somiar, lluitar i creure decididament en la normalització de la nostra llengua i en l'alliberament nacional.